Gràcies, senyor president. Bon dia, senyories. Malgrat no s'ha tramitat la proposta de compromís que vam presentar el dia 2 de desembre, nosaltres anem a votar a favor de les dues propostes, tant la que presenta el Partit Socialista com la que presenta el Partit Popular. I anem a votar a favor d'una comissió d'investigació, no d'altra cosa. I, des de luego, no és un bon auguri que el senyor Maluenda, que va ser el que va perpetrar la comissió d'investigació del metro, siga també avui el ponent així d'esta comissió. Però en qualsevol cas, si algú té la tentació de convertir això en un paripé, com va ser aquella comissió, no tindrà que comptar en compromís. En aquest cas, no comptarà en nosaltres. Nosaltres el que volem és una comissió que investigue, perquè el valor de la paraula del senyor Fabra, que avui no està, encara que li avergonyís el tema, es veu que no li avergonyís prou, se trontolla. Se trontolla perquè l'1 de desembre ell va dir dues coses. Una, que anava a personar-se en la causa, que jo sàpiga fins ara no ho ha fet, i la segona va ser assumir aquesta comissió d'investigació. Des de Compromís anem a treballar per a que aquesta comissió d'investigació posi llum sobre una qüestió tan fosca com és Emarsa. Emarsa olora mal i no precisament per als fangs. Nosaltres volem averiguar per què en 5 anys, de 2004 a 2009, es multiplica per 2,5 el cost de Pinedo. Volem saber les implicacions de l'EPSAR, perquè és qui paga, no és com la CAM i el Banc d'Espanya, és qui paga el cost de Pinedo. La empresa de la Generalitat, que tenia que haver fiscalitzat i no ho va fer. Volem saber les implicacions de Gebasa, aleshores empresa pública de la Diputació de València. Volem saber les implicacions d'empreses com Talent, Proemisa o Notec. Volem saber implicacions de l'empresa Faxa, també relacionada amb Gürtel, perquè en aquesta comunitat el PP valencià tot ho du a Gürtel, tots els camins condueixen al mateix. De l'empresa Incipsa, que havia de controlar els fangs de Pinedo i no ho va fer, i estava ja degudament domesticada per vostès. Volem saber les implicacions del senyor Jimeno, ja implicat en el cas Naseiro, que afectava al PP valencià. Estamos en política para forrar-nos, i sembla que en Emarsa han pogut ja alguns forrar-se i molt. Volem saber si és cert que mentre pujava el rebut de l'aigua per a la gent, per als ciutadans, el desfalco pot ser que aplega molt més enllà dels 17 milions que parla la premsa. Volem saber si és de veres que aplega els 40 milions d'euros. De diners que ara vindrien bé per a la sanitat, per a l'educació, per a la dependència o per a pagar les medicines dels valencians. Volem saber si a banda del desfalco pot haver frau fiscal, i per això ja fa un any es va publicar que Hisenda estava averiguant les factures d'IVA de Marsa. Volem saber sobretot la responsabilitat política, senyories. Responsabilitat penals ja estan en els tribunals i en els tribunals se dirimiran, però i els responsables polítics? Els responsables de mariscades, de viatges de luxe, de viatges al Caribe, de bolsos i de traductores de romanès, que li han pegat vostès la volta fins al refrany espanyol i ara es diu de aquellos lodos estos polvos. I volem saber també els responsables polítics que tenen noms i cognoms. Qui estava al front de la Conselleria de Medi Ambient quan se va multiplicar el preu de Pinedo? El senyor Cotino, perquè evidentment altres responsables ja no estan per a donar la cara. Volem saber les responsabilitats del senyor Crespo, responsable directe i vicepresident de la Diputació de València, que per cert se li pot destituir i vostès no ho han fet. Volem saber les responsabilitats de Juan José Medina, també de la Diputació de València, del senyor Arnal, regidor del PP. Volem saber les implicacions del senyor Cuesta, executor de tot això i alcalde pedáneo, nomenat precisament per la responsable política, sobretot i sobretots, de l'assumpte malolorant de Marsa, que es diu Doña Rita Barberà i Noya, alcaldessa de València. Pot ser per això avui no està així la senyora Barberà. També pot ser perquè estigui enfadada amb vostès, perquè vostès no tenen bandos, vostès directament se divideixen en bandes, depenent d'on desfalca cadascú. Per què no està avui així la senyora Barberà? Per què la senyora Barberà s'amaga darrere de Rajoy? ¿Se'n recorden? Este señor de detrás, delante o al lado o abajo y arriba. Este señor que avui comença el seu debat d'investidura, darrere d'aquest senyor s'amaga la senyora Barberà, que hauria d'estar avui així donant la cara, perquè ella és la responsable política principal del cas de Marsa. Miren, senyories del PP, també el PP s'ha beneficiat d'aquest cas. Els fangs de Marsa els salpica a vostès i jo crec que no cal que els recorde de quina matèria estan fets els fangs de Marsa. Moltes gràcies.